motivo da nossa ¿Qué tal el día? Nosaltres, quan vam iniciar aquest projecte del matrimoni, teníem molt clar que la nostra família, en un començament, estava formada per tres. Per la Patrícia, per mi i per Jesús, que ens acompanya i ens dona forces per anar superant endavant tot el que trobessin en aquest camí tan maco i tan interessant i tan engrescador que és una família. Venga, la bendecimos. Bendiga, Señor, sus alimentos. Amén. Amén. Per mi la família té un valor extraordinari, vull dir, no hi ha res en el món que es pugui comparar amb la família. Per mi, Per mi la família és lo principal. Els meus pares, com ja us ha explicat la meva mare, han sigut sempre gent molt cristiana, amb valors bastant progressistes, i això t'ajuda a veure la vida d'una altra manera, a veure el sentit de la comunitat. Para nosotros fue, una gran bendición porque no esperábamos recibir este grande apoyo, esta grande ayuda, que vino en un momento tan especial. Estaba ya camino a Eloá, la hija más grande, y de verdad fue bastante importante para nosotros. Antes de venir, antes de aventurarnos, hablamos siempre con Dios. Es Dios que nos guía en todo. Y si no era para venir, algo iba a pasar, íbamos a perder el billete o iba a pasar algo, pero siempre Dios nos guió en todo. Chao. Llavors nosaltres tenim molta confiança en Jesús, en Déu, que ens ajuda a transmetre els valors que nosaltres volem pels nostres fills i a ser, una paraula, testimonis de Jesús en aquest món. Jo ja he llançat una mica la tovallola amb la pretensió de controlar-ho tot. Faig el que puc, intento el que estigui en la meva mà respondre, però està clar que no som nosaltres qui portem endavant la família, no? La família va endavant, la família neix i va endavant amb l'amor, no? Gràcies a Déu, que és qui va duent endavant tot, no només la nostra família, sinó tot el món, no? Jo els valors que crec que he posat per tirar endavant la meva família, el més bàsic crec que, a part de l'amor, l'amor és el més bàsic, el més important. Sense l'amor no tires res endavant. Però a part de l'amor, la confiança crec que és el més important. Sí, perquè hi ha de la família, o sigui, els meus pares, els meus avis, la convivència que hi ha hagut ja amb els meus pares, ja l'exemple d'ells. Hola, què tal? Tenim 6 fills que ens ha beneït Déu amb aquesta gran família i això és un repte. Demanem molt a Jesús el do de la paciència perquè és necessària i quan no arribem, que a vegades no arribem, ens posem en mans de Déu i que sigui el que ell vulgui. Suposo que cada vocació té les seves dificultats, però també si tu estàs fet per això, doncs tens les forces i les capacitats, no? Perquè
és el camí és el teu camí. Crec que tothom busca educar amb la felicitat als seus fills. El que passa és que potser sóc jo la que s'equivoca, però la majoria de la gent pensa que la felicitat és tenir molts diners, és tenir molts recursos, moltes facilitats, molts viatges i nosaltres pensem que no. Humanament no és fàcil, però anem endavant i és tot una alegria. Sí, he intentat fer el que estava en la meva mà i he demanat ajuda a les persones que estan al meu voltant, no? He demanat ajuda sobretot al meu home i a Déu. Déu per mi és el mòbil que i, bueno, no sé, fa sortir aquest amor que et dona vida.